Hola, sigueu benvinguts i benvingudes a un nou capítol de Filosofia d'estar per casa. Avui ens fa moltíssima il·lusió comptar amb la presència de la primera científica que passa per aquí. Un fort aplaudiment per Eva Villarreal. L'Eva és sabadellenca i va estudiar molt a prop de casa el grau en Química, concretament a la Universitat Autònoma de Barcelona, en la seva especialitat de Química Analítica. Encara li van quedar ganes d'indagar en el món de la química analítica i ho va fer amb un màster a la Universitat de Barcelona. De totes maneres, l'Eva tenia pregones inquietuds en el món educatiu i és per això que es va treure el màster del professorat en ciències. L'Eva és una apassionada de la ciència i la seva transmissió. Li encanta veure com brillen els ulls dels seus estudiants quan comprenen els coms i els perquès de la ciència. Preguntes que ella, ja des de ben jove, es feia. L'Eva, com a bona científica, ens explica que no es cansa d'aprendre, que no deixa d'aprendre i que ho fa amb els seus estudiants, concretament els estudiants de Física i Química de l'Escola FEDAC de Sant Vicenç i també els alumnes d'Economia per Emprendre del Batxillerat de FEDAC Manresa. Avui l'Eva ens parlarà d'atomisme, una noció molt grega que va arribar fins a la modernitat. Moltes gràcies, Eva, i pots començar quan tu vulguis. Moltes gràcies, Àlex, per aquesta introducció que has fet de mi mateixa i sobretot per donar-me l'oportunitat de participar en el teu canal i projecte Filosofia d'estar per casa. Poder m'estic ficant en un merder perquè la filosofia no és pas la meva branca, però volia donar o contribuir des de l'àmbit més científic. I per què volia fer això? Al final, els filòsofs grecs van discutir molt sobre la naturalesa de la matèria i, a més, en el seu intent per donar explicació satisfactòria als fenòmens de l'existència, podem parlar de Demòcrit. Demòcrit va néixer i viure a Abdera, aproximadament entre els 460 i els 370 abans de Crist. Va ser deixeble i posteriorment successor a Leucip. Dins de la filosofia es considera presocràtic, però no pas perquè naixés abans que Sòcrates, ja que els dos són coetanis. És més, Demòcrit va morir posteriorment a Sòcrates, sinó pel seu pensament. Demòcrit tenia un pensament basat en els principis de la naturalesa i no pas tan centrat en les persones, en l'ètica, en la societat, com era el pensament socràtic. Demòcrit estava obsessionat amb la idea de que si agafava una gota d'aigua i la dividia en porcions cada cop més i més petites, obtindria gotes encara més i més petites. Com si jo agafés aquest paper d'alumini i, òbviament, que si faig porcions més petites, cada cop tindré trossets més i més i més petits. Però què passaria si arribés un punt en què aquesta gota fos impossible dividir-la més? Així doncs, seguint amb el pensament del seu mestre Leucip, al segle V abans de Crist, Demòcrit va anunciar el seu convenciment de que qualsevol substància es podia dividir fins a un límit i no més. El tros més petit o partícula de qualsevol tipus de substància era indivisible i aquesta partícula mínima la va anomenar àtom, que en grec vol dir que no es pot dividir més. D'aquesta manera apareix la primera teoria atòmica. Demòcrit creia que existien 4 tipus d'àtoms diferents. Els de pedra, que eren pesats i secs, els d'aigua, pesats i humits, els àtoms d'aire, que eren freds i lleugers, i per últim, els àtoms de foc, que eren fugitius i calents. La combinació d'aquests 4 àtoms formaven la matèria coneguda. Com per exemple, una planta. Una planta estava formada per àtoms de pedra i àtoms d'aigua, com el terra, però a més, contenia àtoms de foc procedents del sol. Ara bé, si pensem en un tronc de fusta seca que havia perdut els seus àtoms d'aigua, aquest podia cremar alliberant àtoms de foc i deixant àtoms de pedra en forma de cendra. Les pedres, els minerals metàl·lics, quan entraven en contacte amb una flama, els seus àtoms es combinaven amb el foc i donaven lloc als metalls. Metalls com el ferro tenien pocs àtoms de foc. En canvi, el metall més preciat, l'or, tenia la major quantitat d'àtoms de foc que podia tenir un material.
Així doncs, segons aquesta teoria, totes les coses es composaven per partícules diminutes de matèria pura, invisible, indestructible, els àtoms. Aquests es movien en l'espai buit, separats un dels altres i diferenciats per mida, posició i ordre. Quan un àtom es trobava amb un altre àtom, col·lisionaven. A vegades sortien disparats a l'atzar en qualsevol direcció i d'altres, en congruència amb la seva mida, posició i ordre, es mantenien units, donant lloc al naixement dels cossos compostos. Amb aquesta teoria, a més, quedava inaugurada la filosofia estrictament materialista, que després va tenir molta importància a l'edat moderna, especialment amb el materialisme històric de Karl Marx. Però això és un apunt a part. Demòcrit, en aquell moment, creia que tot s'havia d'explicar en termes d'àtoms, xocs, moviment i buit. Tant Leucipp com Demòcrit creien que els elements eren el ple i el buit, el que van anomenar el ser i el no ser. El ser era ple i sòlid i el no ser era buit i imperceptible. A més, Demòcrit creia que si una cosa existia havia de ser eterna. Per tant, els àtoms eren eterns, però a la vegada es podien combinar per representar el canvi. Però els atomistes es van veure obligats a incórrer en una contradicció per donar la seva explicació de la naturalesa de les coses. Si allò ple, allò real, eren partícules indivisibles, els àtoms eterns, no hi havia un altre remei que afirmar que aquell buit, requisit indispensable, era el no ser. És a dir, el ser és, òbviament, però el no ser també és. L'inexistència era existència. Però es tracta realment d'un espai buit? O potser està ocupat per l'existència d'altres partícules? La ciència actual ens diu que inclús els objectes que ens semblen més compactes, el 99% dels seus àtoms no el formen protons, ni neutrons, ni molt menys els electrons. Ho forma l'espai buit. Però l'atomisme grec mancava de les característiques essencials d'una teoria científica. No estava fonamentada ni comprovada en fets experimentals. La seva interpretació era a base de conjectures, per tant, podia ser destruïda a base de més conjectures. I així ho va fer la teoria continuista, defensada per Aristòtil. Però ens situem en la història. Empèdocles va establir que la matèria estava formada per 4 elements: aigua, terra, foc i aire. Al segle III abans de Crist, Aristòtil va reconèixer aquesta teoria i a més li va afegir una 5a essència, l'èter, rebutjant així completament la teoria atòmica de Demòcrit. Els continuistes defensaven que l'àtom no existia, per tant, no hi havia un límit per poder dividir la matèria. A més, aquests àtoms i aquestes partícules no es podien veure. Això volia dir que no existien. A conseqüència del prestigi que tenia Aristòtil, el seu pensament, aquesta idea, es va imposar en la humanitat durant 2000 anys, fins que el químic britànic John Dalton va recuperar la idea de Demòcrit i va establir el seu primer model atòmic. Moltes vegades penso que la pèrdua de l'obra original de Demòcrit va ser una de les tragèdies intel·lectuals més grans. És difícil no sentir-se consternat al pensar que hem perdut una gran reflexió científica de l'antiguitat i que potser la història intel·lectual i científica de la civilització hagués sigut molt diferent. Però, encara que la major part dels seus escrits no han arribat, podem conèixer algunes de les seves obres i de les seves aportacions per cites i testimonis d'altres autors. I gràcies a això podem dir llavors que Demòcrit va proposar la primera teoria atòmica que ha evolucionat fins al model atòmic actual. Agrair-te un cop més, Eva, la teva participació i aquesta magnífica xerrada sobre Demòcrit i sobre l'atomisme més primigeni i com aquest ha condicionat els models atòmics moderns. Donar-te les gràcies per aquesta aventura i pel fet de voler participar des del punt de vista més científic en un apartat més d'història de la filosofia. Moltes gràcies per la teva disposició i fins aviat.